I del cinema a la lectura quan són les 12:49, perquè a Badalona estem d'enhorabona. I és que des de fa uns dies tenim nova llibreria. La Girafa Negra es diu, i podríem dir que és una llibreria familiar perquè està adreçada a un públic infantil i juvenil. Però qui més en sap d'aquesta llibreria és l'Anna Rovira, perquè es troba allà mateix, al carrer Ribes i Perdigó. Bon dia, Anna. Bon dia a tothom. Ens trobem al carrer de la Granota, al carrer Ribes i Perdigó, si us ho estimeu més, número 24, i ens trobem en un punt que a partir d'ara haurem de dir la Girafa Negra. Què és la Girafa Negra? Doncs és aquest espai, és aquesta llibreria, una llibreria molt especial. Nosaltres sempre aplaudim que s'obrin negocis nous a la ciutat, però encara més si aquests negocis estan relacionats amb el món de la cultura, com és aquest cas. La Girafa Negra és una llibreria, però us deia que és una llibreria especial perquè només que mireu al meu voltant veureu llibres il·lustrats i d'una qualitat magnífica. Quin és el responsable? Doncs la persona que és aquí amb nosaltres i aquí ara entrevistarem, que és el Carlos Álvarez. Carlos, molt bon dia. Hola, bon dia. Quan t'enamores tu de la literatura? Des que començo a llegir, pràcticament. Jo he llegit llibres gairebé des que tinc ús de raó. Sempre m'han agradat els llibres. Des del Julio Verne vaig començar a llegir el Julio Verne i des d'aleshores no he parat de llegir. I per la literatura i sobretot per la bona il·lustració, quan? Doncs mira, des que va néixer la primera de les meves dues filles, vaig trobar-me la tessitura de voler comprar més aviat llibres de qualitat, contes per la meva filla. Considero que és una cosa molt important, contar i explicar contes, i vaig començar a introduir-me en aquest món. Aleshores vaig començar a mirar llibreries, vaig començar a conèixer alguns autors, algunes editorials, i clar, és un univers complet, és un univers paral·lel al llibre d'adult. I clar, a partir d'aleshores vaig començar a tenir passió per aquesta vessant del món editor. Que ningú es pensi que aquesta llibreria és només apta per canalla, tot i que hi ha espais orientats perquè els més menuts pintin, juguin o fins i tot s'asseguin al sofà i fullegin un conte. Deia això perquè, com es pot apreciar només que passegis per les estanteries de la Girafa Negra, és que hi ha autèntiques peces d'art, que gairebé podríem dir que apreciem més els adults que no pas els petits. Sí, de fet hi ha una secció exclusiva dedicada a l'àlbum il·lustrat per adults, perquè considero que realment algunes il·lustracions, alguns il·lustradors fan autèntics quadres, pintures o obres d'art, ja li pots dir com vulguis, en els seus llibres, vull dir, i fins i tot tenen gairebé alguns il·lustradors que tenim per aquí tenen la qualitat de superestrelles, de fet, del món, d'aquest món. Jo cada cop que arriba un paquet amb llibres, una caixa amb llibres, em sorprenc a mi mateix del que he demanat, perquè de vegades dic com és possible que hagi demanat aquesta cosa tan bonica, i la veritat és que no em puc estar de mirar i mirar del llibre, de fullejar-lo i llegir-lo sencer fins que acabo, perquè clar, és una meravella realment, no? M'imagino que per això he muntat això, també, a banda de tots els problemes i totes les coses que comporta obrir un negoci, que hi ha alguns, tothom ho sap, a més el gaudi de poder llegir coses boníssimes realment. En començar aquesta entrevista jo he definit la Girafa Negra com una llibreria, però m'atreviria a dir que és alguna cosa més, que és un espai. Sí, la Girafa vol que això sigui un espai de trobada on hi entri gent que tingui nanos petits, però també gent que sigui ja una mica crescudeta i que també es trobi a gust aquí llegint i fullejant. Tenim la intenció d'aprofitar aquest espai per fer activitats per nanos i joves i que qualsevol persona que estigui interessada en el món de la il·lustració el tingui com a punt de referència. Vull dir, volem que aquest espai sigui un punt de trobada, bàsicament. I per això és el que volem, bàsicament, i intentar fer activitats també que siguin relacionades amb el món de la il·lustració, de la lectura, i donar aquesta oferta especial a Badalona que jo crec que feia falta.
Només entrar hi ha una taula on ens tens preparada el que podríem dir són les novetats de temporada, o si més no novetats sí que són llibres o títols relacionats amb la temporada. Ara és època de la tardor, ja sabem què passa a la tardor, doncs les castanyes, el moniato, suposo que a la primavera tindrem llibres relacionats amb el Sant Jordi. Això també és per fer una clocada a l'ull al que és l'actualitat més propera? Esclar, a veure, el món del llibre, sobretot les llibreries, es mouen per estacions, són estacions clares, no? Ara la Castanyada, llavors les editorials treuen els seus llibres de la Castanyada, ara després vindrà el Nadal, i després el Sant Jordi, i d'això viuen la majoria de llibreries, imagino, no? Jo crec que nosaltres també ho farem. El llibre il·lustrat és un llibre de regal, de regalar a un mateix o als altres, i llavors aprofitarem qualsevol diguem-ne estació de l'any perquè la gent es faci un regal a si mateixa o als altres. Ara toca la Castanyada, després del Nadal, doncs n'hi haurà llibres il·lustrats per tot. Què busca un adult quan passa per la porta? Una porta que us diré que no està al porta perquè és obert. Una altra cosa que també podríem interpretar com tot una declaració d'intencions del Carlos. Però què busca un adult quan entra i què busca un nen quan entra? Doncs un adult el que busca normalment és algun llibre molt especial per a un nen molt especial. Pel seu net, per seu nebot, per la seva filla, pel seu fill, amb una temàtica molt concreta. Llavors nosaltres fem mans i mànigues per trobar aquest conte especial perquè estem segurs que existeix. Si no el tenim, el tindrem. Vull dir, de fet, anem trobant coses que realment, editorials que realment no coneixíem, i gràcies a això doncs entrem en contacte amb gent que realment està fent coses molt boniques, no? I els nens? Doncs els nens de sobte quan travessen la primera a la porta i veuen el que hi ha aquí, aquest espai, doncs veuen un camp lliure, diguem així, no? Veuen un lloc on poden fer una mica estar tranquils, poden pintar, poden jugar, aquí a darrere hi ha una pissarra, poden jugar a la pissarra, i els pares també es relaxen una mica. De fet, nosaltres volem això, que els pares es relaxin també una miqueta, que els nens es relaxin, que tothom estigui relaxat i que pugui mirar llibres sense cap tipus d'estrès. És això, bàsicament. No està malament, per començar no està gens malament. Però jo em referia a què busca un adult quan busca alguna cosa per ell mateix. Això ja és una altra cosa. Doncs busquen un llibre de qualitat, crec jo. Un llibre que la seva qualitat estètica i de contingut sigui excepcional. A més també busquen que algú els recomani. Ja trobo gent que els encanta que els ensenyi llibres, encara que sigui gent adulta, i que els mostri i els descobreixi autors que no coneixien. Hi ha gent que coneix alguns autors dels que tenim, però hi ha d'altres que no els coneixien. I llavors, escolta, nosaltres encantats de presentar-los autors que realment valen la pena i que de sobte descobreixen i diuen, ostres, aquest autor també és molt interessant. És com els autors, diguem-ne, de llibres per adult. El llibre il·lustrat també té els seus bons autors, i els adults que venen també busquen aquesta qualitat, per què no, evidentment. Autors nacionals però també internacionals, òbviament. Sí. Ara sembla que hi hagi una gran onada d'autors francesos en aquest moment que tenen moltíssima qualitat, i nosaltres farem molta promoció d'això perquè hi ha un corrent de la il·lustració francesa que sempre ha tingut una gran tradició de la il·lustració, sempre ha tingut una gran qualitat. Tot el que ve de França en aquest àmbit normalment acostuma a ser bo, i en aquest moment hi ha uns 4 o 5 autors francesos que realment estan trencant les regles de la il·lustració i que estan creant unes obres magnífiques amb un contingut perfectament assumible per un adult. Vull dir, en aquest moment sí, sobretot els francesos. Jo diria que els francesos són els que en aquest moment tallen el bacallà, una mica, sí. Nosaltres fem la proposta, i aquí ho deixem, la gent que faci, Carlos, el que vulgui. Nosaltres fem la proposta, i la gent que vingui. Clar que sí, nosaltres fem la proposta i la gent que jutgi per si sola i que després diguin i comprovin que s'ha de ser valent per obrir un negoci en temps de crisi. Sí, que s'ha de ser valent quan aquest negoci, a més, és del món de la cultura. També, però que n'hi ha. Haver-n'hi, n'hi ha. Gràcies, Carlos. Gràcies a vosaltres per venir i per estar aquí, realment. Moltes gràcies.